aquesta petita tertúlia, xerrada que fareu entre vosaltres. També ens acompanya Joaquim Mallafré, soci d'honor de l'entitat i persona també que pot parlar literàriament de la figura de Ramon Muntanyola. I també ens acompanya en Joan Anton Sedó, que ara és el prior de la ciutat i que li agraïm la seva presència a l'entitat alguns dies i avui també amb aquest cap. Bueno, esperem que la presència de Ramon Muntanyola, ell té una ombra allargada perquè ell havia estat i havia vingut aquí al Centre de Lectura i s'havien llegit molts dels seus poemes en vida i ara doncs permetrà que amb aquesta tertúlia, aquesta xerrada, pugueu recuperar una mica la figura d'aquest mossèn i també sobretot poeta. Moltes gràcies per haver col·laborat i després els actes continuaran, els actes que s'organitzen des de l'Espluga amb Josep Maria Vallès, que també ens acompanya, van succeint-se i han fet una bona tongada, un bon programa d'actes. Moltes gràcies a tots els presents i a la taula que tira endavant. Moltes gràcies, president, presidents, Quim, Prió, bona tarda a totes i tots. Un bon dia, en Joan Maria Vallès em va convocar a una reunió en la qual hi havia un conjunt de persones que doncs, començaven a pensar en actes d'aquest centenari i evidentment doncs, vam acordar tots plegats que Reus hi havia de ser i a Reus s'hi havia de fer alguns actes perquè doncs, poguéssim recordar aquesta presència de mossèn Ramon Muntanyola a la ciutat, el tracte que va tenir moltes famílies, també pensant en aquell mossèn Ramon Muntanyola de Salou, quan una gran part de Salou era reusenca, era una mena d'extensió de Reus, i que per tant doncs, que aquí hi havia hagut tot un seguit de relacions. I més que una conferència o més que un format diguem-ne més formal, el que vaig suggerir era la possibilitat de fer una mena de taula rodona, però que més que una taula rodona voldríem que fos una tertúlia, és a dir, una mena de tertúlia oberta en la qual tots poguessin participar-hi, més que res perquè suposo que sou molts els que vau conèixer o que vau tenir alguna vivència o que vau tenir algun tracte. Perquè un dels objectius que també teníem plantejats i que en aquella primera reunió van sortir era com acostar Ramon Muntanyola a les generacions actuals. Els que ratllem la cinquantena podem dir que el vam conèixer a través dels nostres pares o a través dels amics dels pares, d'aquells que hi vau tenir tracte, però esclar, quan ell va morir doncs, nosaltres encara doncs, podíem no tenir massa consciència de qui era aquest senyor, però esclar, les generacions que ens venen darrere, més enllà dels versos de Nadal, dels quals l'altre dia vam poder tenir un tast, d'aquell jo tinc un pessebre, que cada cop que el llegies o el senties deies hi ha alguna cosa diferent, l'altre dia vam poder tenir la col·lecció completa i per tant vam veure que realment hi ha una bona colla, quan els tens tots seguits, doncs més enllà d'aquests versos que en moltes escoles avui en dia encara hi són presents a les festes de Nadal, acabats amb aquell mossèn Ramon Muntanyola, de tots els nens a cor, o del dia de Nadal damunt de la cadira, doncs més enllà d'això, molta gent, sobretot gent jove, no el coneixia. I aquesta també era una de les dels objectius que teníem tots plegats amb aquests actes, poder fer arribar, no tan sols doncs amb les conferències o a taules rodones o actes diversos que s'han preparat, sinó també amb la publicació de nous llibres, doncs és el que es pretenia. No m'allargo més, en tot cas hem comentat, doncs, primer prendre la paraula al Quim, després el Josep Anton i per tant doncs, a partir d'aquí també amb els temes que ells ens presentin o ens plantegin obrirem també, com deia, la tertúlia tots plegats perquè entre tots puguem doncs, acabar de perfilar aquesta semblança. Moltes gràcies. Quim, com vulguis. Gràcies. Moltes gràcies, bona nit a tothom. Els centenaris sempre són una ocasió per recordar la gent que en fi, aquestes coses de les dates després potser s'obliden, després hi ha uns alts i baixos. En tot cas, ara és interessant que s'hagi fet coses d'on sé, de les coses que sé, que de les moltes coses que s'han fet. Hi ha aquesta lectura de poemes de mossèn Ramon a Senan, Francesc Roig i Caral parla de mossèn Ramon Muntanyola al Centre Cívic de Salou, avui a Reus, actes del centenari per tot. Demà, 14 de juny, presentació a Tarragona, al claustre Sant Pau, de l'antologia Dia Vindrà, que és una edició a cura de Joan Maria Pujals,
presentada per Vicent Villatoro, que precisament també hi ha uns aspectes que m'interessa dir d'aquest llibre, que em sembla molt interessant, que hi havia, hi ha una dimensió religiosa, des d'autors religiosos, i això podem veure també, Bernanos, de Meller, la literatura del segle XX i cristianisme, això, però també des d'una actitud, el que és sorprenent també és que hi ha una cosa popular, el Perdival, ell va traduir això del Seigneur mon ami, el Seigneur mon ami, tu me prends de la main, etc. I la nit, el pourquoi, aquestes coses que en un moment determinat es cantaven als campaments escoltes i que eren populars, però això que deia de França també em xoca, perquè ja et dic, hi ha una literatura religiosa des d'una ortodoxia, però també una literatura que es preocupa d'això, fins i tot des de l'agnosticisme. Hi ha una tradició que és molt seriosa, és a dir, que no hi ha una ignorància d'això, des de Renan, i el Renan el gran condemnat, evidentment, però des de Renan a l'Eutexil, o actualment hi ha una obra extraordinària des d'un agnosticisme que es diu Le Royaume, que parla dels evangelis i les cartes de Sant Pau, en fi, i és des d'un senyor que discuteix, que qüestiona la resurrecció, vull dir que no, però en tot cas amb una profunditat des de l'agnosticisme, que no vol dir anticlericalisme, sinó que de vegades és des d'una actitud de distanciament, però en tot cas amb una profunditat d'estudi sobre els aspectes, ni que sigui per criticar-ne coses. Però també és un aspecte que potser es troba a faltar, aquí hi ha o el carca o l'anti, vull dir, llavors potser, no sé, si ho sabeu d'alguna cosa que jo desconegui, pot ser que ho sapigueu també, i sí, segurament que sí que hi ha coses. Bé, són uns punts per discutir, n'acabo, però penso que poden ser interessants, i que és el que m'interessa de la vivència, de la vigència de mossèn Ramon Muntanyola. És aquesta capacitat d'interpel·lar-nos. Si algú no ens interpel·la, ja es pot morir literàriament. És aquests aspectes personals, literaris, d'actitud, que ens fan pensar no només en ell, sinó en tota una projecció i en tota una relació amb altres coses. Gràcies. Moltes gràcies, Quim. Joan Anton, com vulguis, gràcies. Bé, coincidim amb el de 5 punts de reflexió. Jo també he pensat 5 aproximacions... No ens havíem posat d'acord. 5 aproximacions a mossèn Ramon amb la pretensió d'apropar no solament el record que d'ell podem memoritzar, sinó de mostrar-lo com qui amb un llenguatge intel·ligible escampa en la seva vida un magisteri. Hi ha persones que encara ara van passant, el anem passant, com a capaç d'aportar referents en la vida. I el primer punt, voldria destacar que llegir-lo o escoltar-lo amb atenció, poemes, hem de dir que majoritàriament, però no solament, ja que ens deixaríem la biografia del cardenal Vidal i Barraquer en prosa, algun altre, com el llibre de la Mare de Déu, que convida a preguntar-nos el perquè de l'índex, o anar llegint a fons les introduccions a cada apartat, breu, certament que molt breu, però de molta qualitat. I saber de mossèn Muntanyola, llegir-lo, escoltar-lo, o saber d'ell, t'emmiralla en qüestions significatives en el pla humà, cultural, eclesial, com la fe, la vida, les persones, el poble, la caritat, l'evangelització, l'ètica, i trobes una constant icona de l'Evangeli. Fixem-nos, si no, amb els gotjos de Santa Maria del Mar de Salou, la tornada. Que l'onada en sigui pia de Salou fins a la llar. Valeu-nos, Santa Maria, Santa Maria del Mar. O una de les estrofes. Entre els pins i l'aigua blava, sota un cel tot l'any seré. Un altar se us aixecava per fornir la nostra fe i l'ona us diu la lletania. Jo, d'aquesta estrofa, en vaig fer un comentari amb un grup de catequesi de joves amb motiu de la vinguda aquí de la Creu de Lampedusa. L'ona
el mar que ens reenvia la vida d'aquestes persones que busquen la vida i es denúncia cap a tots nosaltres. L'ona ens diu la lletania. Joan Maria Pujals diu: desenvolupa imatges i continguts dels evangelis, temes morals a partir de gestos senzills de la vida. Sembla que val la pena veure com en mossèn Muntanyola hi trobem una constant icona de l'Evangeli. Ens hi remet. Un segon punt. Veig en mossèn Muntanyola la permanent connexió del dia a dia de les persones concretes i de la societat amb el que és la comunitat cristiana. Mossèn Muntanyola no es va centrar solament en la pràctica de l'estar com a església en el món, sinó també recordant la doctrina que recolza aquest ser església en el món, la fidelitat al país, ho hem parlat abans, ens ho ha portat el Quim Mallafré. Fixem-nos, si no, com encapçala i dedica a l'any 59 aquest llibre Rumiatge per la Terra a qui suposadament li va regalar el calze conegut com el calze de Catalunya i que porta gravat el vers manllevat de Ventura Gassol, Pau Clarís: el tinc cal per Catalunya i tots els catalans. Mossèn Ramon diu: a Ramon Sunyer i Clarà i els amics qui amb l'obsequi d'un calze preciós m'encomanaren d'alçar-lo quotidianament per la fe del meu poble. Una implicació, compromís, en aquest diàleg fe i vida, fe i compromís polític i social. Un tercer punt. Tot el que per la seva fragilitat porta el segell del temps que passa, en mossèn Ramon hi troba com un filtre que deixa passar l'eternitat del Déu vivent. I això encara avui té un valor. Seria molt suggerent, fins i tot enriquiria molts recursos pedagògics en les propostes que fem d'iniciació cristiana i d'educació en la fe, un estudi dels molts recordatoris de batejos, de celebracions de l'Eucaristia per primera vegada, de les participacions de matrimoni, de Nadales familiars que hi ha de mossèn Muntanyola. Fins i tot recordatoris de la mort. Fixem-nos en el que va dir el Concili Provincial Tarraconense en la seva resolució primera. Volem que el nostre llenguatge oral i escrit sigui senzill, clar, adaptat i entenedor, traspassat per aquella llum que porta l'alegria als cors i que els abrusa en descobrir Crist, Mestre i Senyor. Això, mossèn Muntanyola, aquesta senzillesa, molt a peu de carrer, fa del llenguatge i del seu tarannà com una pedagogia de la senzillesa que no rebaixa en cap moment el contingut. Quart punt. L'Evangeli, que és un programa de vida, en mossèn Muntanyola passa a ser-ne una comunicació, i diria que una comunicació permanent, fins i tot ara, a 100 anys del seu naixement. I d'això, a Reus, se'n sap molt, perquè és cert que molts venien a la platja o hi veníeu a estiuejar a Salou. Però no és menys cert que moltes famílies venien a Santa Maria del Mar a tocar cau, com qui toca a casa. Jo, sent escolar i seminarista, recordo els diumenges de missa de 12 que s'omplia de gent que hi venia. Era com una mena, diguem-ne, de parròquia acollidora de persones de Reus i d'algunes d'alguns pobles dels que ha significat
però la gent hi venia. Encara avui, jo parlo, i d'això mossèn Roquer, amb qui tinc ocasió de parlar sovint, m'ho recorda, molts fills dels que eren els pares en aquell moment voldrien tenir aquesta referència pels seus fills, és a dir, pels seus nets. Una persona implicada en la vida, però que tenia un referent i l'oferia, aquest referent. I si la caritat és l'expressió més clara comunicant la fidelitat a l'Evangeli, l'opció pels pobres, abans has fet referència de la traducció del Breviari Social, mossèn Ramon a Salou, als anys 60, va liderar la construcció d'un bloc de vivendes, el bloc de vivendes Santa Maria del Mar, diguem-ne d'un caire enterament social, el bloc Santa Maria del Mar, que encara existeix avui. M'allargaria molt en aquest punt, però les persones de tots colors trobaven en mossèn Ramon la persona d'una peça, i aquest sí quan és sí i no quan és no també li valia el respecte i la proximitat. Recordo, i és molt bonic de recordar en aquest moment, l'article a mi amigo Juan José, quan el senyor Juan José Espinosa Sant Martín, ministre que fou d'Hisenda, quan el cas Matesa, que estiuejava al costat de l'església Salou, fou cessat per, diguem-ne, per implicacions amb el cas Matesa i per qüestions amb el franquisme, però mossèn Ramon va escriure un article a mi amigo Juan José parlant del dret humà a la bona fama, que demanava que per amistat li fos respectat, i com la família havia d'encaixar la situació d'aquella persona. Diu, a mi amigo Juan José. Recordo que el llibre aquell Llocs i Focs li retornen l'agraïment a mossèn Muntanyola citant aquest article. Per tant, aquest punt de que l'Evangeli per ell és un programa de vida, comunicació de vida. Passa de ser programa de vida, comunicació de vida. I cinquè punt, i últim. Mossèn Ramon va viure el que en podríem dir en llenguatge actual un temps de postveritat. El que era la veritat d'aquell moment, ell ho va viure, però no com relativitzant la veritat, com una no veritat. Ell no es va instal·lar en la frivolitat o en la superficialitat. Mossèn Ramon va ser fidel al seu tremp. Tenia clar el nord, i és el que permet a 100 anys del seu naixement i a 44 de la seva mort, el setembre els farà, si no ho recordo malament, que aquesta veritat que ell va tenir com un referent en la vida, avui encara el recordem. Per exemple, l'any 72, el seu salm al servent de Javé és una aposta per aquesta veritat que porta llum. Aquesta és la meva fe, una fe senzilla i clara. Jo crec que el noi de la mare, l'humil servent de Javé, és la paraula del pare, transmès a la humanitat, el verb fet carn i ferida, per on esbots a la vida la joia i la llibertat. Per tant, veiem en mossèn Muntanyola que la seva senzillesa d'expressió i el seu ser prop de la gent en cap moment li va llevar una densitat teològica de primer nivell. Bé, moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan Anton. No sé si voleu comentar o afegir alguna cosa. De fet, tenim 10 punts damunt de la taula.
amb alguns elements, no?, que ens permeten també aprofundir, com el que ha apuntat el Quim, no?, aquesta relació de l'Església durant l'època de la dictadura, en la qual doncs, hi havia aquestes complicitats, eh? I fins i tot doncs, poder obrir algun debat d'aquests de paral·lelismes a l'època actual. 10 punts que ens han perfilat alguns d'aquests trets, que tots potser tenim al cap, però que realment ens han ajudat a endreçar aquesta figura de mossèn Ramon, i en tot cas també, si us sembla, obrim un torn per si algú vol afegir i comentar o suggerir algun altre element, en tot cas doncs, posar-nos a la vostra disposició. A veure, si em permeteu, és que jo tinc molts bons records de mossèn Ramon Muntanyola. Jo la primera vegada que vaig recitar en públic va ser a la sala parroquial de Salou de Santa Maria del Mar, poemes de rumiatges per la terra de mossèn Muntanyola. Això jo tenia 15 anys llavors, i aquesta invitació, que és la invitació d'aquell acte, és del dia 11 de desembre del 1960. I diu així: la juvenil aula artística de Brevium de Reus invita a vostè al recital que sobre la poesia de mossèn Ramon Muntanyola, rector de Santa Maria del Mar, se celebrarà el dia 11 a les 12 a la sala parroquial de Salou. I després hi ha una dedicatòria autògrafa que no us llegeixo, però que la conservo com un tresor. Gràcies. Gràcies. Algú més? Bé, en tot cas genera aquestes complicitats, aquest efecte, no? Sí, hi ha una gent, eh? Sí? Sí. Sí, m'he posat aquí perquè no tinc gaire veu i la vida també falla, per això m'he posat a la primera fila. Jo, si m'ho permeten, no? El fil del que hem dit, el senyor Mayafré, mossèn Sadó, m'ha jugat molt, Jordi Gras, de tot el saber de cultura, el paral·lelisme entre aquella època i l'actual. Són molt més paral·leles les línies del que voldríem, no? I ens remuntem a 60 o 80 anys enrere. Per desgràcia, són molt més paral·leles del que haurien de ser. D'entrada, jo vull coincidir amb vostè, soc de poble, naturalment, som de l'Espluga, el catecisme que jo vaig aprendre de petit, en totes les èpoques, per molt que digués el doctor Ribay Castro, sempre va ser en català. Jo no vaig sentir mai cap homilia que no fos en català. Potser a Tarragona, potser sí, no sé si aquí, però als pobles absolutament en català. No sé si era per mestratge o perquè ho entenguessin més, però allí les directrius del cardenal no van arribar mai. Jo el que voldria treure una cosa que aquests dies l'he parlat molt amb companys, amb amics, amb mossèn Fuentes l'altre dia, referent potser a l'home d'Església. No vaig voler dir l'altre dia que es va fer precisament la conferència de l'home d'Església perquè presidia l'acte, vostè em permetrà que ho digui així, mossèn Sador, el senyor que he vist bé no em va semblar prudent, no? Però, a veure, a mi em sembla, i perdoni que m'estengui una mica, em sembla que mossèn Muntanyola no solament discrepava de l'autoritat eclesiàstica en el catalanisme, naturalment que sí, sinó també en la seva manera d'entendre la fe i potser la seva propagació tan avançada en aquell temps, al seu temps. S'ha d'entendre que no era com els altres, la majoria del clergat secular d'aquella època. I em pregunto jo, i ho he dit i ho n'hem parlat, no sé per què, però atribuïm la responsabilitat de tot el que passa en qualsevol estament, en qualsevol entitat, al titular. Si una cosa va malament en un poble és culpa de l'alcalde, si va malament en una diputació és culpa del president, i si va malament en un arquebisbat o en una diòcesi és culpa del titular. Bé, en el cas de mossèn Ramon ho tenim molt fàcil perquè naturalment atribuïm la responsabilitat del patiment que va sofrir, diguem-ho així, no?, als dos prelats amb els que va conviure en aquella època, Arce i Ribay Castro, potser més Ribay Castro. Però mossèn Sadó sap perfectament, i tots ho sabem, no?, en un bisbat, en una diòcesi, no hi ha solament el titular, hi ha moltes altres persones, hi ha el vicari general, el doctor Rial, hi ha un capítol, hi ha persones que aconsellen, assessoren, i algunes vegades fins i tot es diu que manen més que el propi cardenal o el propi arquebisbe. Jo pregunto, i m'agradaria sapigueu, en totes aquelles persones que rodejaven els titulars de l'arxidiòcesi en aquell temps, tot el Rial, però hi va haver el doctor Vives, que va ser també vicari general, Melendres, Andreu Roig, Rovira, Sabater, Pasqual, que era de l'Espluga, Salvador Ramon, que era de Reus, finalment,
podria ser que tots coincidissin en la seva manera de pensar en quant a la catalanitat i en quant a la manera d'entendre la fe amb els titulars de l'arxidiòcesi. No hi havia sintonia, cap d'ells, amb mossèn Ramon, no demano noms, naturalment, però és possible, s'ha dit aquí que hi havia intents, però potser cap als anys 70 ja, però als anys 40, quan ell començava a manifestar el que era, podia ser que no hi hagués ningú de tots els que rodejaven l'arcabisbe que pensessin, que sintonitzessin amb ell, no solament en quant a l'aspecte catalanista, sinó també en la manera d'entendre i propagar la fe. No sé què hauria de dir o què hauria de pensar. No demano que ningú m'ho confirmi, però l'opinió quina fora? Jo penso que aquí hi ha dos maneres de veure-ho. Si ens ho mirem des del sector o des de la valoració que es feia de persones com Muntanyola, Tomàs Bertolí, a un altre nivell, Tomàs Bertolí, per exemple, hi havia capellans de la corda de Pau Canyelles de Torreforta, Tano Magrinyà, etcètera, en aquell moment, no? Penseu que és l'època en què surten tota la qüestió dels capellans obrers, també, a Barcelona, el món obrer. Montse Montanyol l'agafa al final, aquesta, perquè van fer una trobada a Salou. Bé, llavors, la visió des de l'Església cap al Muntanyola. Aquesta seria una visió crítica, de por, digue-li com vulguis, no massa de recolzament o de gens de recolzament, si ens ho mirem a nivell de Tarragona. Una altra visió seria la del Muntanyola cap a tota aquesta gent. Jo el que puc dir és que en mossèn Muntanyola sempre em va parlar de l'Església com una mena, diguem-ne, d'orquestra polifònica, d'una polifonia, amb un gran esperit de comunió. I això el permetia ser fidel als seus principis amb tota la radicalitat del món, amb tota la radicalitat del món, i fidel als seus principis i fidel també a tota aquesta gent. En aquest sentit, suposo que la conferència de mossèn Reventós a la parròquia de Sant Joan d'aquí uns dies completarà molt aquest punt, perquè Reventós era un d'aquests capellans també que coneix a fons aquesta implicació. Penseu que capellans de la corda de mossèn Muntanyola, la comunió aquesta a la que m'he referit, una cosa és vista la comunió com un acte puntual i extern, i l'altra cosa és veure la comunió com un acte, diguem-ne, en perspectiva històrica. Capellans com Muntanyola van fer possible que l'any 73 es fes aquí en aquesta casa la conferència del doctor Panigol, La llengua de l'Església, que és una de les conferències més magistrals d'aquell moment, no? Per tant, vist des de l'Església cap a Muntanyola, penso que és així, i cal veure-ho, però en el conjunt també cal valorar el de Muntanyola cap a l'Església, que ho veia com una polifonia que sonava i que el permetia a ell, això sí, no sentir-se arrossegat, sinó fidel a unes veritats. Jo no puc jutjar una situació general. Jo tinc la impressió, per una experiència que és limitada, perquè és la meva, és la de Sant Francesc i d'aquell moment, que hi havia els més grans, és a dir, que els rectors, és fer una generalització absurda, però que els rectors eren d'una generació i que els vicaris eren d'una altra. I no ho sé, un detall, i que com que m'hi fixava en tot cas, és a dir, hi havia el temor de Déu, que era dir les por les penes de l'infern i que t'escolta a tallir amb les punxes i tot, no sé què, però me'n recordo que el vicari, aquest sí que puc citar perquè ens trobo que això, que mossèn Bru, de vicari de Sant Francesc, que deia que el temor de Déu s'havia d'entendre com la por a ofendre Déu, com hauríem de tenir por de molestar els pares, cosa que és una versió del temor de Déu molt diferent d'aquesta de les forques dels dimonis travessant la llengua i tot el que sigui.
Bé, i això en tot cas, doncs, aquesta circumstància fa que veiés unes certes diferències sobre això, sobre, i que doncs, per sort en tot cas vam tenir, vaig conèixer algú que era molt més obert. I a mi no m'han dit mai que era matar jueus, sempre m'han dit que això era l'ofici de tenebres i que el matar jueus era una, popularment és una mala cosa que es digués, però hi havia les dobles coses, és a dir, jo vaig viure el que deien d'anar a matar jueus, que eren els dolents que havien crucificat el nostre senyor, i el que deia que això era un ofici de tenebres que quan se va esquinçar el vel del temple i que per tant això era una forma popular de dir, i això també m'ho deia algú de ser. Per tant no crec que hi hagués tanta unitat. I com sempre, i com ara, doncs, en fi, hi ha uns bisbes i uns altres, hi ha uns capellans i uns altres, però hi havia una diversitat, i potser ara es manifesta menys, en tot cas públicament, no ho sé, però és una impressió. Jo la meva aportació no anirà gaire lluny. Només vull recordar la meva vivència que vaig tenir al Forja. Jo ara devia tindre potser, això devia ser a finals dels 40 o primers dels 50, i recordo que José Montañola va pujar a fer una conferència, i també recordo que el poble del Forja hi va haver com si pugés, no ho sé, home, no seria un jugador de futbol, però hi va haver com una admiració perquè pugés aquest home. Ja dic, jo era petit i me'l mirava d'aquella manera, amb el coll d'aquella manera, però doncs la gent, i la conferència hi va anar moltíssima gent, i jo només recordo això, ja dic, no puc dir res més, però sí que recordo aquesta vivència, no, de que era un home ja en aquells anys tan reculats que era molt, molt admirat i sobretot estimat. Sí, entre altres coses, el centenari ens ha servit per descobrir moltes i moltíssimes coses, no? Una d'elles, i li demanaria si pot ampliar perquè he vist que ho coneixia, és un aspecte que és molt poc conegut de mossèn Ramon, que és aquesta obra social del bloc de pisos i la construcció de Sant Ramon a Salou, aquest aspecte, no? Per un altre costat, en una conferència, bueno, que l'ha fet dos vegades, mossèn Manuel Fuentes, ens ha descobert que amb 17 anys i estudiant a Mallorca, envia una carta al cardenal Vidal i Barraquer, que naturalment en aquell moment no és cardenal, encara, no? I n'envia una altra al cap de poc temps, per allà l'any 41 o així, a un amic seu, no us puc dir el nom perquè no el recordo, capellà aquí a Tarragona, i ell encara està estudiant allà, i li pregunta si s'estan aixecant les esglésies o si només s'hi estan penjant banderes de Falange. És greu, però s'atreveix a tot. És que mossèn Ramon s'atreveix a tot. I amb 17 anys escriu una carta amb el Francesc d'Assís Vidal i Barraquer explicant-li quin és el seu propòsit de vida, no? I això l'hem conegut perquè aquests documents es veu que estan en l'arxiu, en el fons del cardenal, i mossèn Fuentes doncs, hi ha tingut accés, no? Aquest tema de l'aspecte social, aquest de Salou, realment és un aspecte molt poc conegut en les biografies que existeixen de mossèn Ramon. D'aquesta qüestió no hi ha massa més a explicar, penso jo, perquè és això, però sí una preocupació constant, fora interessant, una preocupació constant per lo que en podríem dir el concretar la doctrina social de l'Església. En les seues homilies, jo he tingut l'ocasió de llegir-ne algunes, que hi havia pels llibres aquells, allò, i això impressionava, la veritat és aquesta. A Salou funcionava Càritas, jo me'n recordo. A Salou funcionava Càritas, hi havia tot un sector de gent en aquell moment necessitat, i funcionava Càritas. Funcionava i funcionava bé, molt, molt organitzat.
i aquesta, el bloc de pisos de Santa Maria del Mar funcionava com en règim de cooperativa. Això ho sé directament perquè els anys entre el 65, el 70 i el començament dels del 70 i una mica més, el pare que estava allà a l'oficina parroquial és el que s'encarregava de passar els rebuts. Per tant, la família pagava una quantitat molt mòdica i funcionava com a règim de cooperativa. I ho tenia ben... Això qui el va ajudar moltíssim a fer això va ser el senyor Nualart, que tenien molta relació i estiujava a Salou. Bé, això és una cosa. A nivell social, una altra qüestió important és que a nivell d'aquesta vinculació de la litúrgia amb els sectors més desafavorits en aquell moment, ara és diferent, no? Però en aquell moment parlem d'un sector practicant treballant en el món de l'hostaleria. Jo recordo que ell, una de les eucaristies que li plaia celebrar i no deixava de fer-ho, era la missa de les 8 del matí, 7:45 del matí a les 8, i no la treia, perquè deia que ella, la que venien, el sector de l'hostaleria, diguem-ne, no? Els treballadors. Aquesta dimensió social és una cosa que a mi sempre m'ha agradat recordar de mossèn Muntanyola. Sí, perdonin, una cosa més, l'anecdotari a vegades parla més de les persones que la pròpia història que s'escriu, no? La pregunta que hem fet abans i el que han dit vostès ho confirma un fet que jo recordo perfectament i que va suscitar un cert escàndol. L'any 60, em sembla que era, la missió que va predicar l'Espluga mossèn Ramon amb d'altres sacerdots. Mossèn Ramon, vostè s'hi ha referit moltes vegades al començament, Jordi Gras també, tenia una gran simpatia entre aquells sectors que ideològicament la seva família estava oposada, no? És curiós. En un cine que al costat de casa meva es va celebrar, el casal encara no existia, es va omplir de gom a gom, més ple de gent que no era precisament els que assistia a la missa dominical que no pas dels altres, no? I ell va invitar en aquella simpatia que li feia guanyar adeptes a tot arreu on anava, a fer preguntes compromeses per a l'Església. Compromeses. I van sortir d'aquelles... Bueno, des de que els sous dels sacerdots no havia de ser igual que el dels mestres, que s'havia dit que fos així, a preguntes que les faria un ateu. I l'escàndol que va provocar entre persones, jo hi tenia bastanta relació, dels rectors vells, com ha dit vostè, va ser horrorós. Això no s'havia d'haver invitat ni s'havia d'haver permès. Aquelles persones ja no havien d'haver entrat en aquell cine. Escolti, els comentaris no els puc repetir perquè foren escandalosos encara avui. Però la gent que assistia a la seva paraula era grandíssima. Si hagués anat a l'Església no hi hauria capigut, a pesar que la nostra és bastant gran. I finalment una altra anècdota que m'agrada treure la relluia aquí. S'ha dit que mossèn, el doctor Panigol va pronunciar aquesta conferència en 73. El 76 va dictar un altre aquí, Vidal i Barraquer, el sentit d'un retorn que em va fer que nosaltres, jo mateix, penséssim en què la podia donar al casal de l'Espluga. Vaig anar a demanar-li, va venir a l'Espluga el dia 20 de maig del 77 i aprofitant que era allí, jo llavors era regidor de l'Ajuntament, va descobrir la làpida que dona el nom de mossèn Ramon al primer carrer que se li ha donat a Catalunya i encara és avui. Arrel de la conferència que va donar el doctor Panigol aquí en aquesta sala. Gràcies. Alguna aportació més? Bona tarda. Jo només vull felicitar a la taula per l'explicació que han fet de la vida de mossèn Ramon Muntanyola. Jo vaig tindre la sort que el vaig conèixer. Jo vaig treballar en Saló en l'any 60, al tal 70, i vaig tindre una relació bastant fluida amb ell, perquè per un altre costat, una cosa que aquí no s'ha dit però últimament s'apuntava, en Saló també vivia molta gent, diguéssim, que per circumstàncies de la vida van ser al bando republicano, i ell va tindre molt bona amistat amb moltes d'aquestes persones. Incluso, jo sé que en su vida por Senan y por aquí aparte del Espluga Francolí, él va tener muy buena relación
conto una sèrie de persones que sobre l'any 58-60 van sortir de la presó i que ells, a lo mejor lo que deia aquell senyor, que venien anaven a casa seva a l'Espluga, havia alguna d'aquestes persones. Algunes eren nascudes d'aquí a Reus. Però a l'altre costat, aquí, el Celestí Martí, algun el coneixem, alguna vegada jo el vaig conèixer, bueno, fins a la seva mort, perquè jo vaig arribar a Reus en l'any 54, i alguna vegada es parlava amb ell, parlava i explicava també les seves vivències, perquè ell d'alguna manera era nacionalista, l'estimava molt la llengua catalana. Jo vaig estar en una boda d'unes persones de Carreus perquè se van casar a Salou, i en el moment del banquet nupcial va fer una poesia en català demanant permís a un de los contrayentes, que era un sargento de la Guàrdia Civil destinat a Salou. I la veritat, vull dir que jo m'alegro molt de tindre de poder assistir a aquesta conferència. Igual, jo crec que és el moment de resituar tota una sèrie de persones que van fer su granito de arena en favor de la recuperació de la llengua catalana i de la cultura catalana. També jo em recordaré de Mossèn Asens, que va ser una persona que va obrir la Iglesia, tots els moviments de base i sindicats. Moltes gràcies i jo només això. Gràcies. Encara que amb una mica d'humilitat, no tanta saviesa, el meu poble me fa honor de dir-ho, perquè amb l'Espluga jo de Cervià, de les Garrigues, que era ell, no? I l'any 71 així era, que va vindre a fer una boda a Cervià, que jo encara estava a Cervià, ara sóc de Reus ja fa de l'any 65, però era del poble de Cervià de les Garrigues, i una amistat gran tenia perquè vaig estar al seminari, i per allò doncs me tenia molt carinyo. I el vaig venir a buscar aquí a Salou per una boda que va venir a fer a Cervià, d'uns parents seus, una neta, no? I em va explicar doncs tot el viatge d'anar i tornada, i a la tornada encara va voler vindre a casa a veure els fills que teníem, que havien nascut, feia poc. I encara li va dir una poesia allí amb ella, estaven dormint els nens i eren que eren petits. Bueno, ell no recordo bé. I em va explicar una anècdota que potser el mossèn i molts mossèns en saben moltes d'anècdotes d'ella, perquè no era tot com aquella del món de Cols, Cul de Món, bueno, tantes dels pollastres, però diu, ell quan va estar a dalt, als omells de Nagaia, com a pres, diguem, encara de la postguerra, no? Sí, però com a desterrat estava, no?, del bisbat, diguem. I anava bastant a Vallbona de les Monges, i les monges, doncs, el que volien, apreciaven molt, i anava molt. I un dia li va dir, mossèn, s'ha de quedar a sopar, que li farem un sopar molt bo, em va dir. Bueno, jo pel sopar, vam parlar allí, em van treure un dos talls de carn i allò, i tot és per mi, i diu, i al cap d'un rato venen, diu, mossèn, diu, sí que té poca gana. Diu, clar, diu, hi havia un munt d'ossos allà. Diu, estic esperant la resurrecció de la carn. Diu, bueno, ja li portarem ara un postre molt bo, que fem una crema molt bona, una crema que li agradarà molt. I per cert, que diu que era molt bona, molt bona. I tot és cap allà, escolti, però que no li agradarà gaire, jo no he menjat ni carn, i la crema no diu res. Veus què us he de dir, diu? Diu, des d'ara sóc partidari de la crema de convents. Gràcies. Alguna nova aportació? Doncs no? Home, moltíssimes gràcies a tots, especialment al Quim i al Joan Anton. Com hem dit abans, tots tenim, sobretot els que ja heu tingut vivències, l'heu conegut, i els que en tenim un record més viu, doncs un coneixement sobre alguns aspectes, però realment també ens va molt bé, no?, que persones com el Quim Elefré i el Joan Anton Sedó
Aquí doncs sempre plau de sentir ens endrecin una mica aquests conceptes. Vull agrair també al Centre de Lectura la seva disponibilitat per poder-nos cedir la sala avui i també que ens hi vam sumar l'altre dia amb la lectura, amb el col·lectiu En Veu Alta. Teníem claríssim que s'havia de fer aquí, és a dir, això era una qüestió que va ser indiscutible ja en aquesta primera reunió que us dic, que teníem tots clar que s'havia de fer i que sabríem que se'ns obririen, no tan sols perquè sabríem que se'ns obririen les portes, sinó perquè era el lloc idoni per poder-ho fer. Per tant, doncs, agrair-vos a tots els que, amb el vostre record, sabeu que els antics deien que quan algú es moria, parleu-ne, recordeu-lo, perquè és la manera de garantir l'eternitat de les persones que hem estimat i hem conegut, a tots els que, no tan sols amb motiu d'aquest centenari, sinó sempre, doncs, recordeu mossèn Ramon i la seva obra, perquè així, entre tots plegats, el fem immortal. Moltes gràcies i bona nit.